arribar, que nosaltres seguim en directe al carrer Major de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona i tal com els hem explicat, ara tot just fa una estoneta, avui ens visita la presidenta de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. I amb ella volem parlar d'hàbits saludables i com aconseguir-los, aprofitant l'avinentesa que tot just ara fa una setmana, el dimecres 31 de maig, era el Dia Internacional Sense Tabac. Eva Llàtzer, molt bona tarda, benvinguda, com estàs? Hola, molt bona tarda. Doncs molt bé, amb vosaltres, que feia dies que no venia. Com sempre, un plaer poder-te rebre't aquí al programa que fem possible 8 emissores del nostre territori. Escolta una cosa, hàbits saludables i com aconseguir-los. És una temàtica que, relacionada amb el tabac, com dèiem ara, de ben segur que molts oients ja hauran dit, mira, avui anirà per com deixar aquesta droga que és el tabac, això que ens diuen sempre si fa o no fa en aquestes dates. Però hem de dir que això dels hàbits saludables i com aconseguir-los va molt més enllà. Ho podríem aplicar, no ho sé, en una dieta que ens jugui a favor de la salut, en la pràctica esportiva, en abandonar potser alguns vicis. Vull dir que és molt més àmplia la temàtica. Sí, sí, totalment. A veure, el nostre dia a dia, Eduard, està carregat d'hàbits. De fet, sense aquests hàbits no podríem viure, no? Perquè en el fons, què és un hàbit? És un fet que nosaltres fem de forma repetitiva i en automàtic, inconscient, no? Per exemple, el fet de rentar-nos les dents. Sí. No hem d'estar pensant en rentar-se les dents i, tot i que canviï el context, tu el fas igualment, no? Perquè el tens incorporat com un hàbit. Per exemple, un dia, si dines fora o te'n vas de vacances, també et rentes les dents de vacances. I, és a dir, un hàbit el tens sempre a la teva vida, no? Canviant, no? Fins i tot, a l'igual que rentar-se les mans, a l'igual que tot això. Llavors, els hàbits el que fan és que ens faciliten una mica aquesta vida. Per què? Perquè ens generen com un recorregut, no? A nivell neuronal de què és el que hem de fer sense pensar, no? Llavors, per dir-ho d'una forma molt senzilla, doncs ens faciliten aquesta vida. Què és el que passa? Que anem construint hàbits saludables, que aquests estan molt bé, però que de vegades també adquirim hàbits que no són tan saludables, no? Com és el fumar o el beure alcohol, etcètera, etcètera. Llavors, la importància d'un hàbit, no? Com podem incloure un hàbit a la nostra vida, és, un, el recordatori, no? La preparació, no? És a dir, vinga, m'he de preparar la roba per demà perquè ho tingui tot a punt, no? O els nanos a l'escola, vinga, la motxilla. Després la rutina, no? És a dir, el fer-ho. I després la recompensa, no? És a dir, serien com les tres R's, no? És a dir, recordatori, sí que ho he de fer, vinga, sí, la rutina de fer-ho i després la recompensa. Perquè Eva, hi ha un moment que una acció es converteix en un hàbit? És a dir, potser no tenim l'hàbit o no estem acostumats a fer una cosa cada dia en aquella hora o és igual, o a fer aquella cosa en concret, però al final la rutina o el costum fa que es converteixi en un hàbit. Hi ha un pas que permeti diferenciar això, aquestes dues fases? No sé si m'he explicat bé, eh? Sí, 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 i tant. És just la repetició. És a dir, tu fas una cosa de forma repetitiva, al final allò, si ho mantens, es convertirà en un hàbit. I després he de dir una mala notícia i una bona notícia. La mala notícia, sobretot és pels hàbits no saludables, és que un hàbit ja no es desaprèn, val? És a dir, dius, però vigilem, perquè sí es pot deixar de fumar, sí es pot començar a fer esport, no? Però, bueno, aquella ruta que tu has creat en el teu cervell, no? De l'hàbit de fumar, costa molt. Per això sempre es diu, no? Que els fumadors són fumadors tota la vida, tot i que no fumin, no? Precisament per aquest recorregut que té l'hàbit. Quina és la bona notícia?
que també passa amb els bons hàbits. Per tant, tu a l'hàbit de fumar li pots aplicar a sobre i pots posar l'hàbit de no fumar i també pot ser per a tota la vida, no? Llavors, una de les maneres que podem aconseguir doncs, deixar hàbits que no són tan saludables, moltes vegades un hàbit va associat amb una altra rutina de la nostra quotidianitat. Per exemple, el rentar-se les dents va associat després de les menjades, no? Sí. Molta gent doncs, pren el cigarret a la terrassa o després del cafè. Llavors, ens anirà molt bé si traiem, no?, aquesta associació. És a dir, jo estic creant l'hàbit de no fumar, doncs, pum, recordatori, que jo després del cigarro, després del cafè sempre em faig un cigarro. Rutina, no em faig el cafè en aquell moment, no em faig el cigarro. I després tinc una recompensa, no? És a dir, la satisfacció d'haver-ho fet, no? Llavors, trencar. Quan jo tinc un hàbit, subhàbits, no? Sí. Dins d'aquest va molt bé per anar construint, no?, aquestes altres rutes neuronals, que és el que comentava. Eva, tinc la sensació que hàbit va molt relacionat amb obligació i alhora també amb força de voluntat. A l'hàbit, m'has dit, perdona. Sí, sí, és a dir, el terme hàbit o tenir un hàbit és una obligació o majoritàriament ens ho prenem com l'obligació. No ens ho passarem bé si hem d'anar a aixecar peses al gimnàs. Segurament que estaríem més bé fent una cerveseta en una terrassa d'un bar. I, per tant, l'obligació que ens autoimposem és la de... Ostres, aquest hàbit, no? És que és bo pel cos, per la salut, anar a practicar esport, anar a aixecar peses, anar a suar. Per tant, això, l'hàbit és una obligació. I després, aquesta obligació, que és una obligació volguda per cadascú, si no hi ha prou força de voluntat, possiblement al cap de uns dies l'acabem deixant estar. El que passa que, mira, Edu, és molt important com ens plantegem el voler incorporar un nou hàbit, com és fer l'esport, o el deixar-ne un altre, no? El llenguatge ens ajuda molt, no?, a fer que una cosa es converteixi com una obligació o a fer que un canvi es converteixi com una oportunitat, no? És a dir, si jo m'ho explico com una obligació, no? He de deixar de fumar perquè tal, se'm posa una llosa a sobre, no? Una llosa immaterial, però que se'm fa més feixuc i em costarà molt més, no? Anar repetint aquest hàbit de no fumar. Però si, en canvi, jo m'enfoco en que tinc l'oportunitat de portar una vida més saludable, que a més hi ha hàbits que són claus, no? En el sentit que són hàbits claus. Hàbits que quan els comences a incorporar formen part d'un engranatge molt més gran que encadenen altres hàbits, no? És a dir, per exemple, no? El fet de començar a fer esport. A molta gent segur que li passa, no? Comences a fer esport i ja comences a menjar una mica menys i més saludable, no? Per què? Perquè cert que pateixes una mica els primers dies, no? Que vas a córrer, que vas al gimnàs, però llavors dius, uf, m'ha costat tant que vinga, això que anava a menjar ja no m'ho menjo, no? Són hàbits que concatenen d'altres. Llavors, si jo m'ho veig i m'ho explico, no?, la narrativa de la vida, que jo moltes vegades la dic, si jo me l'explico des de tinc l'oportunitat, que xulo, mira que bé que em sento, això m'ha costat, però mira ara, que bé, i de seguida, no?, quan a lo millor ja no ho veus des de l'esforç i després en uns dies, en breus, que a lo millor tu has comentat abans que cauria, no?, a deixar de fer aquest nou hàbit saludable o a tornar a fumar, no?, si fos en el contrari, al contrari. Què és el que me passa? Que al cap d'aquests dies jo començo a notar els beneficis bons, saludables, i per tant tinc aquesta motivació, no? Jo sempre dic que la motivació ve després de l'acció, no? Hi ha molta gent que diu, bueno,
quan pugui ja ho faré, no? O vinga, m'apuntaré al gimnàs quan hagi acabat, és que quan en tingui ganes, és que ara no en tinc ganes, no s'apuntarà mai al gimnàs. Clar. Quan t'agafen les ganes? Quan precisament adquireixes aquest hàbit, no? Quan precisament hi vas i ho fas. Però des de la decisió, quan tu decideixes, la narrativa ja hauria de ser com, mira que bé, he decidit això, que bé per a mi, no? Des d'aquesta oportunitat. I està determinat, Eva, a partir de quantes vegades hem repetit el que volem que esdevingui un hàbit, ho incorporem ja en la nostra rutina diària? No sé, hi ha qui diu d'unes 20, o hi ha qui parla ja de les 30 vegades en què hem repetit de manera diària una acció, aquella es converteix en l'hàbit. Això es pot definir d'una manera tan simple com jo comento ara? O realment depèn de la persona? Mira, jo penso que no es pot definir d'aquesta manera, no? Perquè depèn de la persona, depèn, per exemple, de l'hàbit, de la motivació. Imagina, no? M'explico amb el deixar de fumar o amb anar al gimnàs o començar a fer esport, no? També del nivell de motivació que tinguis. I no vull dir que sigui pròpia. Potser deixes de fumar perquè el metge t'ha dit, mira, l'últim cigarro o tens problemes, no? Llavors, pum, ho fas de forma immediata, no? És a dir, hi ha molts elements. Sí que és cert que durant una temporada es va dir molt els 21 dies, no? Que els 21 dies generava hàbit. La veritat és que després aquests 21 dies van passar a ser 62 i tal. Jo no me centraria tant en quants dies, perquè si no pot ser una frustració si han passat aquests 21 dies i no tens l'hàbit, no? Que 21 dies, sincerament, és poc per crear un hàbit. També depèn de quin hàbit vols crear, no? Llavors, més que això, jo em centraria en anar-lo fent, anar-lo repetint, perquè no ens n'adonarem. Per nosaltres no ens passarà i pum, ja l'haurem incorporat, no? Penso que més que aquesta fórmula de dies, que cadascú en aquest cas és un món, també depèn del context, depèn de si tens persones al costat que t'animen, que t'ajuden, no? És molt diferent deixar de fumar amb la teva parella o els teus amics que no fumen, que no pas ser l'únic que has decidit que deixes de fumar i tots els del teu costat ho estan fent, no? Clar. Per tant, bueno, lo important és tu avui ho has fet, repte aconseguit. I cada dia, sé que aquell dia sigui el dia d'haver fet aquell hàbit, no? El que sigui. De fet, això et volia preguntar, Eva, si l'entorn acostuma a acompanyar quan parlem d'aconseguir uns hàbits que ens beneficin en el nostre estat de salut. I quan parlo d'entorn, ja no només em refereixo a la família o als amics, sinó als inputs que ens arriben i que no podem controlar com a individus. No sé, ara ens diuen, hem de deixar de fumar perquè fumar és perjudicial pels pulmons. Però resulta que a les terrasses dels bars encara es pot fumar. Diuen que un dia arribarà aquesta nova llei. Ja ho veurem, perquè ara hi ha eleccions. I a veure què és el que passa amb tot això, que un dia és blanc i l'altre és negre. Però mentre les terrasses pugui fumar, fins i tot els que no són fumadors passius, perquè a la taula del darrere estan fumant. Un altre cas, deixem, jo què sé, les begudes ensucrades. Ens diuen, ostres, hem de reduir el consum d'aquests processats que ens arriben. Però és que després arribem a una parada d'autobús i ens trobem allí la màquina de begudes ensucrades. O de, no ho sé, productes industrials que no ens ajuden gaire a mantenir una línia saludable. Per tant... Trobo que sí, que està molt bé, però després hi ha moltes coses que no controlem i que ens fan caure la tentació de manera volguda o de manera totalment indirecta. Totalment d'acord. I és cert que el context ajuda moltíssim, no? És a dir, és el que parlàvem. I després, cert, és a dir, a tot arreu posa, no? Allò que no és gaire saludable, no? A nivell de dieta, fins i tot, no? Igual que als supermercats, no? A l'últim tram, que estàs a la caixa, que no et pots moure, sí. Fixem-nos-hi què és el que hi ha just amb aquell últim tram, no? Però el que passa que, per evitar això,
és important, no?, aquest recordatori inicial, no?, el tu què vols, tu per a què vols deixar aquest hàbit, sobretot el per a què fer les coses, perquè si tens una força, un per a què, un sentit de fer allò molt més gran, ho aconseguiràs. Cert que el context ajuda, cert que l'entorn ajuda. Jo sempre dic, si vols generar un hàbit, explica'l també, no? Perquè la gent, sense voler, t'apressionarà. Escolta'm, no m'havies dit que anaves al gimnàs i tal, què? Com et va? Clar, quan tu te compromets públicament, si podem dir d'aquesta manera, no? Amb algun hàbit, després costa molt desdir-te perquè va amb tu la teva credibilitat, no? Llavors et sap molt més greu i llavors la gent s'angla de dir que ara ho he dit, ara ja no me'n puc desdir. Doncs mira, i per això aconsegueixes doncs no fer aquell cigarret o aconsegueixes doncs anar a córrer i tal, benvingut és, no? Per tant, qualsevol canvi que vulguis fer de forma saludable, explica'l, no? Perquè t'ajudarà a mantenir-te, no? Perquè hi ha una altra motivació molt gran, que és la de que la gent pensi que tu tens credibilitat, que tens força de voluntat i que ho pots fer, no? I això t'ajuda i t'anima, no? Eva, és el mateix adquirir un hàbit en el cas d'una persona adulta que d'un infant? O aquí, al final, els adults són els que hem d'estar a sobre d'aquest infant perquè esdevingui un bon hàbit, aquella acció que volem que ja facin per si sol els nostres fills i filles. No ho sé, em ve el cap ara fer els deures abans de jugar i de fer segons quines activitats o mirar la tele, s'han de fer els deures. Clar, això també és un hàbit, en aquest cas de la canalla, que potser no estan d'acord i potser ens hi hem de fins i tot enfrontar. Clar. Mira, l'adquisició d'hàbits en adults i en infants, no? A nivell cerebral és el mateix. El que passa que sí que és cert que els adults ajudem els infants a incorporar aquest hàbit, no? Per tant, aquest recordatori de fer la rutina els hi fem als adults, perquè ells no tenen, no?, aquesta maduració per saber que és un hàbit, que està bé que ho l'incorporin i tal, no? I és amb l'ajuda de l'adult que ho fem. Llavors, amb els nets, la incorporació dels hàbits és infinitament més ràpida. Caramba. I és més fàcil, no? El que passa que de vegades els adults no estem els dies suficients repetint o posant el límit adequat, no?, de dir no. Primer els deures i després juguem o després la televisió, no? Un dia potser estem més cansats i diem, bueno, ja ho farem després, que és el que no hem de fer. Per què? Perquè amb un infant, si tu li generes un hàbit, també depèn dels infants, eh? No tot és un, dos, tres, però en general, en la majoria dels casos, és molt generalitzat el tema, que és que quan tu apliques una rutina i no la modifiques cap dia, aquella rutina s'instaura en l'infant ràpidament. O li hauràs de recordar, no? Perquè els adults de vegades diuen, és que li he de recordar. Sí, sí, això segur, és un infant. Però no registrarà, no tindràs conflicte. Com a molt li hauràs de dir, bueno, ja ho saps, que primer són els deures. I callarà i se n'anirà. Això sí, molts adults poden pensar, no, a mi això no em passa. Probablement és perquè no són conscients que moltes vegades han retirat aquest hàbit o han canviat i han modificat l'hàbit. Precisament els nens, el més important en la primera infància, una de les coses més importants, el més és amor i carinyo, no? Però l'altre és hàbits i rutines. De fet, se'n diuen així. A les llars d'infants, el primer que comencen a ensenyar són hàbits i rutines. I per què? Perquè en els infants els hàbits i rutines el que fan és generar marcs de referència que els hi aporten seguretat i els ubiquen en un espai temporal. Ells no tenen el temps encara, fins i tot els més grandets, eh? I llavors els hàbits els hi generen, no?
i com que tenen, no?, un hàbit amb l'altre, no?, el sopar, la dutxa, i els hi ve la son. Llavors, el que he dit al principi, no?, d'aquesta entrevista, de que els hàbits ens faciliten la vida, doncs amb els infants es veu claríssim, no? Perquè tenen els hàbits incorporats i ja saben què és el que han de fer. Esperem també nosaltres avui, amb aquesta conversa que hem mantingut amb l'Eva Llàtzer, la presidenta de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, haver facilitat la vida, ni que sigui una miqueta, aquells que cada tarda ens fan confiança i que sintonitzen la seva ràdio local. En tot cas, ens hem quedat moltes preguntes per fer-li a l'Eva. Jo crec que les podem recuperar un altre dia. I si no, aconsellem també a tots aquells que habitualment escolten el programa que recuperin espais que cada 15 dies fem de la mà de la delegació del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya aquí a casa nostra, que val molt i molt la pena tot el que ens expliquen. Eva, un plaer. Escolta, ja saps que tens les portes obertes. El dia que vulguis tornar estarem encantats de rebre't. I jo estaré encantada de venir, Edu. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Bona tarda. Bona tarda.